Els municipis costaners del Baix Empordà són de mitjana els més pobres de la comarca, un fet que es repeteix a nivell provincial, on els pobles i ciutats de la Costa Brava tenen la renda mitjana més baixa de la demarcació. L'Institut Nacional Espanyol d'Estadística ha cartografiat per primer cop les diferències de renda existents, creuant dades d'Hisenda del 2016 amb el cens electoral. D'aquesta manera ha sortit un mapa amb la renda mitjana per persona, barri per barri. A nivell municipal, al Baix Empordà, el poble més ric és Fontanilles, amb 16.394 euros de renda mitjana per persona, seguit de Colomers i Foixà. A l'altra cara de la moneda, el municipi relativament més pobre és Ullà, amb 8.581 euros de renda mitjana per persona. L'acompanyen en el podi de menys renda Palafrugell i la Bisbal. La majoria de municipis del Baix Empordà, 28, està per sota la mitjana catalana de renda mitjana per persona, que és de 13.338 euros. Si dividim els 36 municipis que té la comarca en dues parts, la meitat, que és relativament més pobra, concentra 8 dels 10 pobles i ciutats costaners del Baix Empordà, tots excepte Pals i Begur. Cap municipi costaner, no obstant, es troba al top 10 de més rics. Si encara ampliem més el focus, veiem que no només hi ha diferències entre interior i costa, sinó que també dins els propis municipis hi ha desigualtats importants de renda. Per exemple, a Palafrugell hi ha quasi 5.000 euros de diferència entre la renda mitjana per persona de Calella, Llafranc i Tamariu i la zona de Palafrugell delimitada pels carrers Barris i Buixó, Bruc i Tarongeta. Aquesta situació també es repeteix i accentuada a l'altre municipi més gran de la comarca. A Sant Feliu de Guíxols, entre la zona de Sot dels Canyers i l'entorn del col·legi Baldiri Reixac i Sant Pol, hi ha una diferència de renda mitjana de més de 9.000 euros. A Palamós, entre Sant Joan i el centre, hi ha una diferència de poc més de 3.000 euros. Les altres diferències que hi ha entre barris i nuclis dins un mateix municipi són de menys de 3.000 euros, destacant els poc més de 2.800 euros que hi ha entre Sant Antoni i les urbanitzacions de sobre el Collet de Calonja o els 1.600 euros que hi ha entre l'Estartit i Torroella de Montgrí.